de dibuixar quin futur volem de nou per la ciutadania d'aquestes illes. I per això és apassionant la conferència política, per això seran apassionants els programes electorals i explicar què volen fer de futur. Hem d'anar a les eleccions amb la cara alta, orgullosos de ser qui som, explicant i convencent a la gent que és fonamental seguir governant perquè hem de seguir transformant la nostra comunitat a millor, com estem fent aquestes 2 legislatures consecutives. Crec que avui és un dia per posar els desitjos damunt la taula i tots tenim un gran desig per l'any 2023. I quin és? Me'l podeu dir vosaltres. Quin desig i quin somni tenim per l'any 2023? Tornar a guanyar les eleccions. Tornar que na Francina sigui la presidenta per tercera vegada, per tercera legislatura a Balears. Per tant, pintem de vermell tota Mallorca. Cada racó de Mallorca ha de ser de vermell. Vos puc assegurar que des de la Federació Socialista de Mallorca estem fent una feinada imparable. I quin goig fa veure aquesta sala arrebossar. Vos asseguro que és una autèntica passada veure una sala a Manacor tan plena de socialistes que venen a celebrar la feina feta. No sé si realment en sou conscients, però som més de 1.000 persones.